Bé, bon dia. Com sabeu, la temporada passada vam fer el projecte Junts Comarca, que va durar 3 mesos. Es va fer durant 8 partits de Lliga, amb 9 clubs participants i amb un total d'assistència a l'estadi de 12.700 persones, sumant les 8 jornades que es va fer aquest projecte. Molt bé. I, com tots sabeu, el Club Deportiu La Floresta va ser el guanyador del projecte Junts Comarca. Nosaltres vam comprometre des del Nàstic que donarien com a premi les equipacions per tot el futbol del club guanyador, i avui estem aquí per fer-li entrega de les samarretes i de les equipacions al Pedro Pablo, com el premi que mereixedament es va guanyar. I bé, i ara, si sembla, després farem una foto. Aquí hi ha tots els xavals aquí amb les equipacions i farem una foto d'això. Per meva, molt content d'haver guanyat el Junts Comarques, per fer tot el que sigui per al Nàstic, ajudar, col·laborar. Ja ho sap Lluís i el president, que estic aquí per el que faci falta. Si tenim que muntar qualsevol event, que compteu amb mi, perquè jo de petit he sigut del Nàstic, i ara n'hi ha molt bona relació. Ja heu vist que la Floresta en 12 anys s'ha fet un club que ni se pot imaginar, amb més de 400 nens, tots els equips en preferent. Tinc contactes amb tots els equips d'Espanya, el Real Madrid, l'Atlètic de Madrid, el Barça, l'Espanyol, el Betis. Tothom me crida per jugadors de la cantera, si n'hi ha algun porter, si n'hi ha algun defensa. El bo és tindre molt bona relació, i més en el Nàstic, perquè jo tinc sang del Nàstic quan surt vermella, i el que faci falta. Molt bé, Pablo, encantats que hagi sigut el guanyador. Molt bé, gràcies.